En el conjunt dels clubs esportius olotins, el percentatge de dones a les juntes directives no arriba al 30%. És un 27,23%. I sovint la quota femenina coincideix en càrrecs concrets com el de secretària o el de tresorera. En la trentena d'entitats consultades per Ràdio Olot només hi ha dues presidentes, Sara Plantalec, de l'Escola de Futbol Garrotxa, i Gemma Soy, del Club Natació Olot. Soc Gemma Soy, presidenta del Club Natació Olot des de l'any 2017. Gemma Soy, presidenta del Club Natació Olot. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Vostè és una de les dues úniques presidentes que hi ha en els clubs esportius olotins. Què li diu aquesta dada? Bé, és una dada una mica trista, no? Perquè realment jo crec que si parlem a nivell de capacitats, de coneixements, hi ha molta dona que a la seva història o la seva vida ha estat dona esportista i per tant segur que hi ha moltes dones bones candidates a ocupar places en els diferents clubs esportius de la ciutat. Li sorprèn? Sí, bé, em sorprèn. Em sorprèn i no em sorprèn, no? O sigui, realment la desigualtat de la dona jo crec que a nivell català és molt diferent i a nivell europeu que la desigualtat que es podria produir o que es produeix en molts països d'arreu del món, on encara es veuen coses molt greus, no? Hi ha molts països on la dona no pot ser ni propietària de cap bé, i per tant hi ha molta desigualtat, però també és cert que ens trobem en un país, Catalunya, que està dels capdavanters en quant a igualtat a nivell d'Europa. Recordo haver llegit un estudi d'Europa, fet allà a finals del 2019, on Catalunya es troba entre les 10 primeres posicions de països amb un grau d'igualtat més elevat. Valorant aquest grau d'igualtat agafant diversos factors. Recordo que era un estudi que agafava el factor de poder de la dona en l'àmbit professional, de capacitat econòmica de la dona, del seu esbarjo de coneixements, de les seves titulacions universitàries, i que Catalunya estiguem a darrere de països com Finlàndia, com Suècia, com Dinamarca, com la mateixa França o el Regne Unit, doncs això diu molt. Per tant, traduït a Olot, que només siguem dues dones presidentes, doncs sí, realment sona molt poc. Clar, de fet, la dada la podem encara ampliar una mica més. Si anem a mirar directives, ja no només presidentes, és a dir, persones que formen part de juntes directives, només un 27% de tots els directius que hi ha als clubs esportius de la ciutat són dones. És a dir, que no només és un problema de presidència, on la dada fa directament vergonya, no?, com vostè deia, sinó que també, si anem a mirar els directius i directives, el tant per cent és molt baix, no arriba al 30%. Sí, és molt baix i és un percentatge que realment se ve molt amb el percentatge que hi ha a nivell de tots els clubs de Catalunya. Jo crec que siguem directives o presidentes de clubs esportius catalans passa molt i molt poc del 10%, i se ve bastant amb els percentatges que tu dius. És curiós veure com hi ha determinats càrrecs a les juntes que sí que són més de dones. Hi ha el càrrec de la secretària o secretari i de la tresorera o tresorer. Correcte, que aquí ja voltem més o menys un 30%. Això algú des d'un punt de vista sociològic hauria d'estudiar ben bé per què passa, però sí que realment el percentatge, diguem-ne, de vocals en general en una junta passa poc del 20%. En definitiva, tenim un problema i no sé quina és la solució. Bé, jo crec que la solució, quan parlem de dedicació de temps lliure, diguem-ne que la problemàtica o buscar temps lliure tant li és quan ho busca un home que quan ho busca una dona. El que sí que jo crec que el que hauríem de parlar és d'aquest temps lliure, a veure si realment té el mateix temps lliure la dona que l'home. La conciliació, Sí. En aquest cas m'agradaria dir que hi ha un estudi de l'Institut Català de les Dones de la Generalitat que en un moment determinat, fa poc, va analitzar a què dedicaven els temps lliures els homes i a què dedicaven el temps lliure les dones. I es veu, curiosament encara, que a tasques familiars i a tasques de la llar hi ha un percentatge considerablement més elevat de les dones que no pas dels homes, i quan s'arriba el moment de dir quin percentatge del teu temps dediques a fer esport, aquí passa davant l'home davant de la dona.
I jo crec que una manera que tothom en igualtat d'oportunitats pugui decidir dedicar part del seu temps lliure a juntes esportives passa perquè realment aquest temps lliure sigui més o menys igualitari entre homes i dones. I jo crec que hem fet passos molt endavant perquè la dona treballa igual que l'home fora de casa i pot tenir les mateixes o majors responsabilitats professionals que l'home. En quant a la dedicació a la casa, a la família, hi té molt a veure l'educació escolar, jo entenc que també s'està fent molt bona feina, però fins i tot tenim una cosa positiva a favor de les dones, que és que des de ja fa molts anys, sortosament, l'home també reivindica aquest seu paper familiar, també el vol fer, també vol fer aquest seu paper a la casa i a la família. Per tant, em sembla que ho tenim tot en marxa, tot ben encaminat. Només falta que aquí hi ha un gran hàndicap, però que això em sembla que es dona tant amb els homes com amb les dones, que és dir, voleu dedicar part del vostre temps lliure a qüestions altruistes, a qüestions desinteressades? Aquesta seria la gran pregunta. Clar, i segurament cada cop hi ha més dones que responen que sí, no? Però la recuperació és molt lenta, no? Anem molt a poc. Hem millorat molt, segurament si aquestes dades les repasséssim 10 anys enrere, 20 anys enrere, evidentment no és el mateix, però fa la sensació que estem anant a pas de tortuga, pràcticament, no? Sí, perquè també hi ha d'haver una mica de canvi de xip de la dona, en el sentit de dir, si parlem de capacitats, d'habilitats, de coneixements, aquí no hi ha cap diferenciació entre un home i una dona, i per tant tot és la voluntat que tu tens d'organització sempre i quan la conciliació familiar funcioni com hauria de funcionar. Jo entenc que és ben bé una divisió així de 50%, i llavors hi ha d'haver aquesta creença per part de la dona que realment té les mateixes capacitats per poder-se destinar a allò que li agradi, si li agrada el món esportiu, si li agrada el món cultural, però jo crec que vivim en una societat on cada vegada més les tasques aquestes desinteressades, altruistes, són necessàries. Vostè s'ha trobat mai que pel fet de ser dona algú dubti de la seva capacitat en la gestió esportiva? No, jo no m'he trobat mai obertament, i també he de dir que si a mi en algun moment determinat algú em hagués demanat de formar part d'una entitat esportiva o de qualsevol altra llista, de qualsevol altra índole, pel fet de ser dona i cobrir un cupo, doncs segurament hagués dit que no, que jo crec que aquesta és una de les grans batalles i una de les grans funcions que tenim les dones, no? Formar part de llistes, siguin de polítiques, siguin esportives, siguin culturals, per la capacitat que cadascú té. Deixar de ser un número, no? I tant, perquè és que al final això és una trampa, perquè jo crec, si em permets, que allò que denota que encara no estem en una normalitat, ho denota el fet que encara hi ha d'haver lleis que obliguin a coses, no? Mentre tu tinguis una normativa que obliga a tenir una paritat en les llistes electorals, tinguis una normativa que et digui per accedir a aquesta subvenció necessites demostrar que un tant per cent de la teva plantilla siguin dones, tinguis manifestos o observatoris de la dona, la mateixa Secretaria General de l'Esport té un programa que es diu Dona i Esport, o el Consejo Superior de Deportes de Madrid ha hagut d'anar fent manifestos, o fins i tot, que tu deus conèixer, hi havia alguna campanya per tal que la dona esportista tingués més ressò en els mitjans de comunicació. I finalment també és curiós veure com la mateixa UFEC cada any treu un premi, no?, a la millor dona diguem-ne, presidenta d'algun club esportiu de Catalunya. Per tant, això jo crec que al final pot anar en contra, perquè una dona no es pot presentar a un millor premi dirigent d'homes i dones, tant s'hi val de qui sigui. I al final tota aquesta normativa també pot acabar sent enganyosa, perquè tu pots dir, sí, bé, hi ha tots aquests partits polítics que s'han presentat amb una llista paritària, però és el més trist del món, no?, formar part d'una llista per fer un cupo i ser dona. Sí. Vull dir que al final també hem de ser conscients que tota aquesta normativa, allò ideal seria que tothom ens poséssim a treballar, homes i dones, doncs perquè la normativa al final pogués desaparèixer. Clar, no fer trampes al solitari, al final, no? Exacte. Al final, la dada que sí que és real és la que comentàvem, no? En el cas de l'esport olotí, ningú obliga a tenir una quota de dones a les seves juntes, i hi ha aquest 27% només de dones, no?, en els clubs esportius olotins. No sé si coneix gent a qui li hagin proposat, no?, per exemple, formar part
part d'una junta directiva, no sé si el cas, per exemple, del Club Natació Olot o d'un altre club, i hagi dit que no pel fet de ser dona o per conseqüències del fet de ser dona? No, jo no m'hi he trobat perquè realment, des de que sóc presidenta i abans com a vicepresidenta, un hàndicap que tenim, com he dit abans, tots els que estem al capdavant de juntes, és trobar gent, sigui home, sigui dona, que vulguin dedicar el seu temps a una junta esportiva. Val? Per tant, jo d'entrada el que sempre he mirat és què requeria la plaça per la qual jo demano algú de junta i qui tinga davant que compleixi més o menys les capacitacions, les habilitats per poder desenvolupar aquella feina. I he arribat al cas, ho he proposat amb una dona, si m'ho ha semblat, i he arribat al cas, ho he proposat amb un home. No he deixat mai de proposar-ho amb un home per aconseguir un millor percentatge de dones a la Junta, perquè diria una mentida, i perquè crec que també seria equivocat. Ha rebut però més nos de dones o no? Fa mal el dir-ho, però en principi puc dir fins avui que tothom que he proposat ser de Junta, per sort, m'han dit que sí. Ha afinat bé la punteria, no? Bé, perquè hi ha una feina prèvia de pensar molt qui tens i amb qui ho pots proposar, no? Ho dic perquè hi ha allò del síndrome de l'impostora, no? En què una dona a vegades pot dir que no pensant que no en sap prou d'allò, no? Allò que dèiem abans, no? Que pel fet de ser dona i pensar d'una determinada manera, digui, ostres, no, és que jo potser no estic capacitada, no? Per fer això, doncs et dic que no. Jo no m'hi he trobat i a més he de dir que si bé amb una junta petitona com la que tenim, que som, em sembla ara, de 13 persones, fins fa molt poc érem 5 membres de junta dones. La veritat és que ara han causat baixa per qüestions personals 2 i s'han de substituir, però les 3 dones que hi som la presidenta, la tresorera i la secretària. O sigui que són càrrecs realment... Bé, que cada càrrec té la seva responsabilitat, perquè la vocalia de natació té la seva responsabilitat, la vocalia de manteniment, però vaja, no... La veritat és que jo crec que és equivocat, torno a dir, anar a buscar formar part d'una junta, diferenciant per sexe inicialment, perquè tampoc no faries cap bé en aquesta junta, tampoc. Vostè forma part també de la junta directiva de la Federació Catalana de Natació, és vicepresidenta social, no? També està envoltada d'homes, no?, en aquest sentit. Bé, allà també és bastant la paritat, ara així no ho he mirat, però jo crec que sobrepassa aquest 25-27% que dèiem. He estat a la Junta estic a la Junta de la Federació primer com a delegada de la Federació Catalana de Natació a Girona i després com a vicepresidenta social, sí. I Déu-n'hi-do les dones que som, a la Junta. Minoria, entenc que minoria, però no aquest 27%. Sí, no arribem al 50%, però jo diria que estem al voltant bé d'un 40 o així. Sí. Creu que hi ha diferències entre com porta un club un home o una dona? No, què va... No, perquè ha arribat el cas, jo crec que allò important de portar una junta, hi ha una cosa molt important que és saber fer equip. Una junta no pot ser mai unipersonal, per més que hi hagi la figura, no?, del president o la presidenta, però evidentment que estaria equivocat i no arribaries massa lluny, tindries un recorregut molt curt si intentessis portar, i jo crec que aquí tant un home com una dona té la capacitat per fer equip, perquè qualsevol equip de treball funciona si el que està al capdavant s'envolta de gent bona i col·laboren i participen de forma conjunta. Esportistes del Club Natació Olot, 154 homes i 96 dones. Només a la secció de natació, les dones són majoria amb un 62% del total. A la resta són minoria. Al waterpolo no n'hi ha cap. Al tenis són un 38,5%, a l'atletisme un 15,2% i al triatló un 8,3%. Gemma Soia és la presidenta d'un club multiesportiu, el Club Natació Olot, que té moltes seccions i molts esports diversos. Encara a dia d'avui etiquetem esports com esports d'homes o esports de dones, no? En el seu cas, per exemple, doncs potser el waterpolo és un esport masculí, de fet no hi ha cap jugadora femenina, no?, al Club Natació Olot que jugui a waterpolo, i la natació és potser més paritària, no?, hi ha més igualtat. Això per què passa i com es pot solucionar? Bé, primer dir que la competència esportiva a Olot és molt i molt gran, hi ha uns equips molt potents, i dir que els esports tant de natació com de waterpolo i els que fem, atletisme, triatló i tenis, que són esports individuals,
waterpolo no, i que per tant requereixen d'un esforç i d'unes sessions d'entrenaments que res tenen a veure amb esports col·lectius que es practiquen a la ciutat. El waterpolo no hi ha equip de dones no per una qüestió, diguem-ne, de discriminació, ni molt menys, sinó simplement per una qüestió estructural. O sigui, la prova és que històricament hi ha hagut equip de dones. Val? Llavors hem passat una època amb unes obres molt importants, on teníem uns mitjans molt limitats que s'havien de compartir entre les seccions esportives i tots els socis, i per tant ara s'està redactant un projecte esportiu, una de la finalitat primordial del qual és treballar amb la base del waterpolo per finalment, primer, dotar de base a l'equip masculí de waterpolo perquè tingui continuïtat i a mig termini tornar a tenir equip femení de waterpolo. El fet que atletisme i a triatló hi hagin menys dones que homes, també ho deus tenir, no? Bé, no respon a cap qüestió sexista ni molt menys, simplement de preferències, m'imagino, de l'atleta, no? O sigui, una cosa és la política esportiva del club, que evidentment jo crec i opino que no hi ha cap club esportiu, hi ha segurament cap club esportiu de Catalunya que faci diferències o discrimini per raó de sexe, simplement és que estem parlant de preferències. Segurament si vas a mirar quants jugadors de futbol tenim a Olot seran molt més que jugadores. Clar, per això li deia això d'etiquetar, malauradament encara ara, no? Esports com més de dones o més d'homes, no? Sí, caldria aquí també molt des de la base, des de les escoles, des de la mateixa administració, començar a fer canvis, no? Per exemple, a la Federació Catalana tenim la natació artística, que un noi sí que va ser olímpic, però esclar, un noi. O tenim els salts de trampolí, que són molt de nois. Sí. Vull dir que hi ha molta feina per fer, això sí, evidentment, però jo crec que no és des del punt de partida que algú discrimina des d'un punt de vista, sinó que és més una qüestió social, educativa, que entre tots ens hi hem de posar per anar-ho canviant. Totalment, perquè això mateix els passa a altres clubs esportius de la ciutat que voldrien tenir més esportistes femenines i que no en tenen perquè no en troben, no? Per tant, és un problema que va més enllà del Club Natació Olot, evidentment, que abasta tot l'esport olotí, garrotxí i segur que català. Per tancar la conversa, li demanaria un missatge que s'adrecés a les dones que ens escolten, dones amants del món de l'esport, tant en les tres branques, tant en la branca d'esportista com en la branca d'entrenadora, com en la branca de directiva. Què els diria? Bé, jo el missatge que enviaria a la dona que quan vulgui accedir a qualsevol càrrec, a qualsevol faceta de la vida, que ho faci per convenciment, per capacitats, per habilitats que tingui i perquè li plagui fer-ho i perquè en surti satisfeta ella mateixa, que no formi mai part d'una llista, d'una junta o simplement per complir un percentatge de dones o d'homes. Només serà quan arribi el moment que estiguem tots convençuts que les places, que els esports, que a nivell professional tot sigui cobert, depenent de la capacitat que tinguis a davant, independentment del gènere, serà quan puguem oblidar totes aquestes normatives que moltes vegades també fan que pensar, no? Doncs és el missatge de Gemma Soy, la presidenta del Club Natació Olot, una de les dues úniques presidentes de clubs esportius de la nostra ciutat, vicepresidenta social de la Federació Catalana de Natació i, per tant, una referent en aquest aspecte. No sé si li enfada això de referent, de sentir-se mirall. No, enfadar-me no m'enfada, el que passa és que, és el que dic, hauria d'arribar un moment doncs, que ja no... Que no sigui notícia, no? Que no l'haguem de convidar, no? No, o que simplement que sigui ser un directiu, una directiva més entre tots els directius. Exacte. I les directives, simplement. Sí. Per això, ara ho comentava i m'ha vingut al cap, dic que potser realment no... No pateixis. És així. Moltíssimes gràcies, de debò, perquè ha ajudat a visualitzar aquest paper de la dona directiva que és molt, molt, molt important. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.